Bueno, Hostalric és una vila petita, molt maca, la veritat és que és molt agraït al circuit. El que m'impressiona més d'aquí ve a ser el mix aquest que ve a ser baixar per un castell, ve a ser com una carrera mig medieval. La veritat és que només poder pedalar els metres que hem de pedalar per arribar a la sortida, passant per dins del castell i pels túnels que ens fan passar, la veritat és que és una cosa diferent que totes les carreres que competim.